I ara seguim, perquè ja ho hem vist abans, i crec que ja és ben hora de treure paper i bolígraf per saber com se fan els panellets. Raül Valls, com anem? Són un producte molt típic d'aquest moment de l'any. A data Vitòria és tota ja una tradició que aquests dies es mengin això, panellets o amargos, segons el municipi de Caixerrem, cada un ho diu d'una manera, i n'hi ha de molta casta, però un ingredient principal és l'ametlla, amb la mallorquina molt millor. Tenim per aquí en Fernando, què tal, com va? Molt bé. Bueno, Fernando, conta-mos, què és el que duen, quins són els ingredients dels panellets? Poc a poc i tira, perquè a casa nostra ho sàpiguen. Els ingredients principals són azúcar i almendra. Sucre, que veig que et sucre en pols. Sol, sí. Molt bé. I ametlla. I ametlla. Sí. Hauria de ser farina de ametlla. Farina de ametlla. Passa que no l'hem estat... Encara li faltaria acabar de repicar. Exactamente. Hay que picarla bien piquita y quedar en polvo. Molt bé. Com l'azúcar en polvo. Y luego se amasa todo bien y para que esté... Perquè lligui, no? Para que ligue bien, se le mete unos poco de claras y ligará bien el mazapán. Vale, hauríem de fer, jo. Anem a veure, no? Hauríem de fer separar la clara del vermell. La clara. ¿Y qué se pone primero? ¿Es el vermell o cómo es eso? Primero se pone la clara. Ahora dice, se mezcla la clara en la farina de ametlla y el sucre, ¿no? Yo te puedo hacer una demostración pequeñita. ¿Y quedaría esta masa de aquí? Sí, esto se pone así, se hace así, un poquito, y se mezcla. Todo bien mezclado. Bé, és a dir, clar, i aquesta massa concretament d'aquí, només d'això, farina de ametlla, sucre... Exactament, sucre... I vermell d'ou, blanc d'ou, perdó. Exactament. I ara, lo siguiente es hacer peloditas pequeñitas. Se coge esto, se pone aquí... El vermell d'ou... El vermell d'ou... Bueno, que no l'han dit, i els pinyons, element essencial per això. Fernando, els pinyons és una cosa cara, no? Molt, molt cara, va, molt cara. És a dir, mesclar amb els pinyons en el vermell de sou i directament en la bolleta i se tracta d'anar fent la palangana, no? Bolletes. I per aquests dies quant en feu, sabeu? Una de 80 a 100 quilos en 15 dies, més o menys. De 80 a 100 quilos, mare meva. Ja veus tu, Vitori, que en el final és una feina laboriosa d'un en un, no? Artesanal, total. I s'ha de fer mà, no hi ha prou. Ah, hi ha altra. Què t'ha pres? Bueno, idò, aquests són els panellets, els amargos tradicionals, no? Els amargos tradicionals. Però després n'hi ha d'altra casta, no? N'hi ha de llimona i de taronja. Ah, aquesta pasta que veiem aquí, mira, aquesta seria de llimona i aquesta de taronja, no? De taronja, sí, sí. I l'única diferència, diguéssim, és això, que li poseu llimona i taronja a la massa. Exactament. Molt bé, idò, mira, fem una cosa, mos quedam aquí, anem amb en Fernando, que acabi de fer això, te deixam aquí, i vosaltres veniu en jo perquè per aquí de Sa, aquí a la Mallorquina, hi ha molta feina, perquè, bueno, mira, aquí tenim un bunyola que també fan una cara a Victori. Mira això, bueno, és que aquí tot fa menjera. Sí, és veritat. Bueno, per aquí tenim en Diego. Hola, Diego, com estàs? Hola, va bien. Com va, mem? Aquests amargos que tenim aquí, o aquests panellets que tenim aquí, ja estan a punt per enfornar, no? Sí, per a meter en el hornón. Molt bé, veig que aquests són de pinyó. De pinyons i de ametlla. Ah, de ametlla, és a dir, que a part de forrar-los, diguéssim, de pinyons, també hi ha una altra opció, mira aquesta d'aquí, Victori, que... Ai, ai, que m'acaurà, agafeu tu. Ai, Déu. Sempre n'he de fer coses, com jo. Que duen els arrebossals de ametlla, no? Sí. Molt bé. Però la pasta és la mateixa? La mateixa. Quin temps ha d'anar en el forn? 5-6 minuts. 5-6 minuts, és a dir, una cosa ràpida. Sí, sí, molt ràpida. Molt bé, vinga, fem una cosa. Tu vés enfornant i vosaltres, ja ho sabeu, nosaltres ens quedarem aquí una estoneta més, acabarem, haurem d'esperar que acabin d'enfornar-nos i després vos mostrem el resultat, ja que hi som, escolta'm, en tastant qualcun. Home. Així que ara tot d'una tornant, fins ara. Molt bé, idò. Au, fins ara, Raül, gràcies.